Ei! Olá! Perdoneu, eh? És que està a mirar en Perry Mason. És que demà torno a declarar davant de la justícia belga i vull estar preparat. Escolta, maco! Vols parar amb la musiqueta de l'exorcista? Perdoneu, eh? És que han fitxat el tècnic de so de l'informe setmanal. Sabeu qui m'acompanya avui? La Marta Rovira! Ei! Hola! Ei! Us sorprèn veure'm al final del programa, oi? Doncs aneu-vos-hi acostumant, perquè potser seré presidenta. Escolta, Marta, em fa molta il·lusió que m'hagis vingut a veure, però escolta, no t'havies de prendre la molèstia. Estic fort de rebre visites. No para de venir gent. No sé si això és un hotel o la Sagrada Família. Però pensa que no és cap esforç. Hem de donar una imatge d'unitat. I queda bé amb els independentistes, ara que sabem que et tornes a presentar. Per cert, ja ho sabeu, oi, com torno a presentar? I aquesta olor? Potser algú s'està fent caqueta, eh? Oh, sí, em va fer tanta il·lusió quan ho vaig saber. Tanta com enganxar-me un dit a la porta. Serà una llista d'independents, Junts per Catalunya. I en Jordi Sánchez ja m'ha confirmat que serà el número 2. Toma! És millor amb llistes separades, perquè tenim estudis que diuen que així podem arribar a més electors. I enquestes que diuen que guanyarem de carrer. Doncs perfecte, tu. Ara el que hem de fer és un front comú per seguir allò que van decidir democràticament els ciutadans. És a dir, que el legítim president sóc jo. Doncs no et preocupis, escoltarem la veu del poble. Presidenta, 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 presidenta. Que bé que hagis vingut, Marta. Ha estat una conversa molt profitosa. Sí. És que guai que siguem amics, sí, eh? Sí, és que no sé per què diuen que l'independentisme està dividit. Res, home, res, deixa'ls estar. Escolta, què et sembla si acomiadem el programa junts? Sí, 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 sí. Escolta, va. Saps com funciona, eh? Oh, i tant, el veig cada dijous. Calla, va. Vinga, va, a la de tres. Una, dos, tres. Catalans, catalanes, visca Catalunya. Catalunya! Però Girona més! Ho portes clar si et penses que et faré presidenta.